l'anella olímpica es convertirà, a partir de juliol de 2015, en la seu de l'Open Camp, el primer parc d'entreteniment del món dedicat a l'esport. Amb aquest projecte, en què la tecnologia tindrà un pes fonamental, els ciutadans podran viure més de 50 experiències virtuals relacionades amb tots els esports. El major reclam del segle XXI, la major passió i emoció, avui és l'esport i la tecnologia. I per tant, el plantejament és ara ser la primera ciutat del món que té el primer parc del món dedicat a l'esport. Sentir-se futbolista professional, córrer els 100 metres llisos contra Usain Bolt, participar en qualsevol prova dels Jocs Olímpics recreada exactament com en la realitat, o viure una cerimònia de medalles. Són algunes de les atraccions que tots els públics tindran a l'abast. Amb aquesta iniciativa també es pretén revitalitzar la zona de l'anella olímpica, amb l'estadi olímpic Lluís Companys com a espai central. Es permetrà que l'estadi tingui més vida del que té avui, sigui molt més utilitzat per ciutadans i ciutadanes tot l'any. Però que per nosaltres també va ser important que quedés clar que ens havia de permetre poder continuar celebrant esdeveniments. Més de 26 empreses ja s'han implicat en un projecte que es du a terme per primera vegada a tot el món i que ajudarà a promocionar la ciutat en l'àmbit esportiu, tecnològic, d'innovació i econòmic. Les empreses catalanes avui fan un pas més perquè aquesta ciutat nostra doncs esdevingui novament aquest referent econòmic, aquest referent de la promoció econòmica mundial. No? Gràcies a l'Open Camp es crearan 240 llocs de treball i s'estima que l'impacte econòmic que rebrà la ciutat sigui d'uns 53,8 milions d'euros l'any.